Hola, bona nit i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Avui farem una cosa una mica estranya, que és parlar d'un senyor que va escriure un llibre però que no el va escriure, perquè el va plagiar. El, senyor, el mossèn Dinoart, mossèn Dinoart, l'Ave Dinoart, és un d'aquests personatges estranyíssims que hi ha de tant en tant en la història de la literatura i en la història de les idees, un d'aquests personatges menors, que ningú reconeixeria, que ningú hauria dit que tinguessin un nom en la història literària o en la història cultural, però que curiosament s'ha acabat convertint en una espècie de personatge de culte. És a dir, si agafeu una història de la literatura francesa, normal i corrent, o una història de la filosofia francesa, de les habituals, Dinoir no surt mai. Dinouard no surt mai. Eh, és un personatge estranyíssim, és un personatge eh, molt rar, que va escriure dos o tres llibres curiosíssims que serveixen sobretot per entendre la crítica del barroc a la il·lustració. A veure, això és un tema que podria semblar molt tècnic, però que té bastanta gràcia. Eh, Dinuart era un mossèn, era un capellà de províncies, que va tenir un petit problema amb el seu bisbe. El problema és el següent, se li va acudir la curiosa idea d'escriure un llibre defensant els drets de les dones, a principis del segle XVIII. Naturalment, se'l van menjar amb patates, el bisbe el va fotre fora de la seva diòcesi i el pobre home va haver d'anar a París a predicar, perquè en aquella època la gent predicava així a tant la peça, eh? vull dir que així com ara hi ha professors associats a les universitats, en aquella època hi havia predicadors associats en els, en els, a les esglésies. Llavors, Dinuart és un personatge curiosíssim perquè a, a París bueno, es va dedicar a fer de predicador, va trobar una família que el van més o menys acollir i a partir d'aquí va muntar una petita editorial de textos religiosos i coses d'aquestes. I vides de sants, textos traduïts del llatí, i coses estranyes. Dinuart és un personatge, ja us dic, molt estrany, molt curiós, molt divertit. Perquè una de les coses que va fer va ser plagiar un llibre, plagiar un llibre del segle XVII, un llibre que s'havia publicat 80 o 90 anys abans, que es deia mm, una cosa similar també a l'art de callar, una cosa similar. I el llibre aquest va tenir molt èxit, molt èxit perquè deia una cosa interessant, deia en aquest món es xerra massa, en aquest món es parla massa, en aquest món hi ha massa retòrica, hi ha massa tonteria, hi ha massa absurditat. Llavors eh, hem de pensar una cosa que sigui certa, no una cosa que sigui original. I el problema de la modernitat és que la gent tothom vol ser molt original però ningú vol ser cert. Aquesta és una idea que té molt recorregut, que històricament ha estat molt significativa. Eh, aquest llibre, és, encara que l'estic presentant d'una manera molt àtona i molt grisa, és un llibre francament molt divertit. És un llibre irònic, és un llibre eh, en què es dediquen a explicar per què és millor no dir tonteries i no escriure gaire, eh, en comptes de voler ser molt modern i en comptes de voler ser molt creatiu. Un llibre francament molt, molt original, a Europa aquest llibre porta uns 15 o 20 anys editant-se pràcticament a les millors cases editorials, amb perdó. L'ha publicat Celerio a Itàlia, que és una editorial molt, molt així, l'ha publicat Peyó a França i ara surt l'edició catalana. Aquest senyor que tinc aquí al costat és el culpable d'haver intentat o d'haver volgut eh, transpassar el català aquest llibre i bueno, jo simplement m'he limitat a posar un pròleg i quatre coses així erudites, més o menys divertides. Llavors, si us sembla avui, ens agradaria parlar una mica sobre això del silenci, la paraula, el barroc, eh, la literatura. No? Llavors, perdoneu el rotllo, però segurament serà una cosa molt desendreçada i serà una cosa molt dispersa, però sí que em sembla que la idea és interessant. La idea d'Inoart val la pena pensar-la, s'escriu massa, s'escriu absurdament, quina relació hi ha entre l'escriptura i la veritat? Són preguntes serioses i ja us dic, a més Dinuart les respon amb francament molt bon humor, cosa que en el segle XVII i en el segle XVIII s'agraeix bastant. Bé, doncs si us sembla el que farem serà, començarà l'editor Oriol Ponsatí murlà professor també de la Universitat de Girona, i després en tot cas bueno, ens enrotllarem una mica, discutirem una mica si podem. Oriol, quan vulguis. Moltes gràcies, Ramon. Bé, no, la, la, idea era justament eh, mirar de fer un tema meu, eh, plantejar-ho en, en forma de conversa amical entre en Ramon i jo i evidentment obrir-la quan correspongui a qui vulgui, a qui vulgui intervenir-hi. El llibre fa poc que ha sortit, prou poc com perquè potser no l'hagi no llegit eh, gaire ningú. També és veritat que n'hi havia una edició una mica més, breu, més abreujada, en castellà, publicada per Ciruel als anys eh, 90, que segurament fins ara era la que feia una mica d'edició de referència o que havia permès, eh, havia permès conèixer doncs, aquesta obra d'inoart al, al públic català. Uh, bé, en Ramon parlava de, de fer coses estranyes. De, de, de fet, posar Dinobar sobre la taula implica, implica necessàriament fer coses estranyes per motius diversos. D'entrada, perquè hi ha una contradicció òbvia, voler parlar, que és el que volem fer avui aquí, d'un llibre que ens explica com ho hem de fer per callar. És a dir, un llibre que es titula L'art de callar, d'entrada, doncs sembla que no... Bé, doncs que parlar-ne gaire, sembla que ja implica alguna mena de contradicció entre eh uh, entre el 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 contingut del llibre i la manera com es vol abordar aquest contingut. Però és que Dinuard, com es ara en ara Ramon Alcoverro, és un personatge d'aquests eh uh, d'altra banda gens eh uh, singular, és a dir que Uh, és un personatge que trobem abundantment en el 17 i en el 18 francès, un personatge ple de clar obscurs, aquests personatges ambigus en tots els sentits, perquè es mouen amb un peu a l'església i l'altre a la cort, per entendre'ns, o amb un peu a l'església i l'altre a les converses de saló, als salons literaris de les madams X. Persones eh, uh, amb una formació moltes vegades molt sòlida, persones molt erudites, que, eh, en canvi, no necessàriament se situen, com també deia en Ramon, doncs en l'òrbita o en la línia, per dir-ho així, o que nosaltres en diem il·lustrada, típica. Eh, I que, per tant, en aquest sentit esdevenen una mica com... Eh, el, els, els martells d'heretges de, la, de, la, de la il·lustració eh, fent a veure fent, fent, intentant fer llum sobre les foscors de la llum intentant fer veure que això que en diem la il·lustració i les llums té també les seves foscors, uh, com d'altra banda segurament els segles i la història posteriors el XVIII, ens han, ens han mostrat de manera crua i, i descarnada. Uh, per tant, és una contradicció voler parlar d'un llibre que es titula L'art de callar, és una contradicció també uh, que... <coughs> un, eh, un llibre que en el fons eh, és un plagi, però un plagi en tota regla, sigui un plagi d'un llibre que condemna els plàgids, eh? perquè el llibre original eh, a partir del, del, del qual es va, l'autor del qual no acabem de tenir clar qui era, però és un llibre de 1697, de finals del 17, per tant d'unes publicat uns, eh, uns 40 anys abans que aparegués, eh, perdó, no, uh, uh, uns 70 anys abans, 70 abans que aparegués, eh, el de 1771, l'art de callar de Dinuart, doncs el 1697 havia aparegut un llibre d'un autor que no acabem de tenir clar qui era, que eh, no es titulava exactament l'art de callar, sinó l'art de parlar i de callar, ben exactament, conduït per la terra i per parlar principalment en matèria de religió, és a dir, conducta per parlar, eh, per callar, primer callar, per callar i parlar, principalment en matèria de religió. I eh, el parlar, eh, Dinuart eh, se'l menja, i el, per tant el que havia de ser una conducta per callar i parlar, eh, el converteix directament en una conducta, un art de seter, eh, un, art, eh, un art de callar. Però és que resulta que en aquest text de 1697 hi havia una condemna molt explícita al plagi, És a dir, hi havia un paràgraf dedicat a, a, a quan es llistaven els motius pels quals a l'autor li semblava que s'escrivia massa, en aquest cas eh, hi ha, hi ha les, els motius pels quals es parla massa i els motius pels quals s'escriu massa. Doncs a l'hora de llistar els motius pels quals s'escriu massa n'hi ha un de motiu claríssimament fet explícit que és eh, eh, es eh, plagia, es plagia massa i és evident que, fer passar, però vol dir fer passar per pròpies idees d'altri, eh? idees, textos eh, d'altri. Doncs eh, quan Bedi Noir agafa aquest text i fa allò que ara en diem un copy-paste, un, un copiar i enganxar gairebé textual, eh? Eh, justament quan arriba aquí en aquest paràgraf es menja eh, la referència al plagi. Això del plagi ja no, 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 no li sembla tan, tan malament com és molt normal perquè ell està cometent un plagi i en això hi ha una contradicció important. Com ho fa un plagiari descarat per plagiar un llibre que condemna el plagi? Eh, bé, doncs, eh, és que eh, el que té gràcia de l'art de callar, de dinuar i de tots aquests de tots aquests tot autors pensadors, erudits editors, perquè en el fons jo diria que Dinoart és més un editor com deia en Ramon, que no pas pròpiament un autor uh, uh, doncs és, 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 és aquesta el fet que ens situem en aquesta, en aquesta tesitura clar-obscura nosaltres estem acostumats a mirar-nos al 18 com si fos un, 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 un segle diàfan, un segle de, de, de llum diàfana, el segle de la llum, de l'Aufclau, de, de la il·lustració, doncs eh, ens fan veure doncs, que, no, que, que el segle 18 està prenyat de foscor, està prenyat de contradiccions i, eh, eh, i aquestes en són, en, en són només, eh, només una. Està ple, Ramon li agrada parlar de teatre, de teatre al barroc, quan parla d'aquests, de, de l'art de la màscara, no? Del, eh, llegir aquests textos implica sempre, jo em sembla, sempre eh, posar-hi una certa distància, com si estiguéssim mirant una obra de teatre on sempre hi ha un truc eh, o altre. És que començant per l'art de callar i començant pel pri el primer paràgraf de l'art de callar, per exemple, mi em sembla que conté una mena de trampa eh, eh, eh sensacional. Eh, eh el, el, pròleg pròpiament del, del, del mateix, no el pròleg en aquest cas que ens ha fet en Ramon Alcoverro, sinó el pròleg de Dino Art, diu El cardenal de Camus va dir al pare Lamy de l'oratori en el moment d'oferir-li una de les seves obres titulades L'art de parlar, el següent. Vet aquí un art excel·lent, però quins ens proporcionarà un art de callar? L'autor, un l'amic, ha escrit un art de parlar i diu, ah, és fantàstic això, diu el, el carnal de camí, és fantàstic, però i l'art de callar, quin ens proporcionarà? Bé, en això hi ha una, hi ha, sembla que s'estigui plantejant la, una contraposició entre parlar i callar, una contraposició de contraris, per tant, d'accions que s'exclouen l'una a l'altra, o bé calles o bé parles. I això ja d'entrada és trampós. Eh? En el fons, l'art de callar, de dinuart, certament no és un art de callar tucú, no és un art de callar en el sentit monàstic o cartuixà, no, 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 no ens ensenya com fer-ho, no, no ens parla d'un silenci tàntric, no ens parla de, de guardar silenci i punt, i no parlar. Ens està parlant, mitjançant la, aquest art de callar, ens està parlant de com ho hem de fer per parlar i per escriure correctament. És a dir... Eh, si l'art de parlar era un llibre d'eloqüència o d'oratòria, que ho era, l'art de callar, de Dino també ho és. També ho és. Uh, hi ha un moment que Dino diu, uh, de la mateixa, diu, per què parlo de, de la importància del silenci o de la importància de callar? Diu, doncs perquè de la mateixa manera que no podem conèixer la llum sense conèixer la foscor o no podem conèixer el moviment sense conèixer el repòs i podríem afegir, no ho diu ell, però hi podríem afegir de la mateixa manera que la música està formada per sons i per silenci i que l'alternança entre so i silenci és constitutiva de la música i no és més important el so que el silenci ni el silenci que el so. Una música que estigués composta per so continu seria un pur desordre, seria el pur caos. Una música que estigués composta per silenci continu no seria música aquí John Cage potser ens diria alguna cosa, però eh, en principi la música és precisament la correcta ordenació alternada entre el so i el silenci. Eh, I en aquest sentit no és que hi hagi una contraposició entre so i silenci, són dos aspectes que junts, de manera complementària, donen lloc al discurs musical. Bé, doncs entre callar i parlar, entre no escriure i escriure, entre callar i escriure, es dona exactament aquesta mateixa, de, aquesta mateixa contraposició. Escriure bé com pertoca o parlar bé com pertoca, des del punt de vista eh, vol dir sab saber quan convé escriure i quan no, saber quan convé parlar i quan no és a dir, gestionar de manera eficaç l'alternança entre el so i el silenci entre, o entre l'escriptura i l'absència la, la, d'escriptura eh, no ho sé, si... no sé. A veure, jo penso que sí, el, el llibre però... que estem presentant avui o que us convidem a llegir, és un llibre que té una gràcia, que és la de fer-te veure fins a quin punt el procés d'escriptura és també molt sovint un procés d'exageració, és un procés de passar per sobre del que hauria de ser l'obvi, el corrent, el natural. No? És a dir, Dinuart és un conservador intel·ligent, i és un tio que se n'adona que la il·lustració, al segle XVIII, la idea de progrés, parla de tot i potser no està entenent res. I potser no està entenent res. Llavors, mh, diu, bueno, amb el que ens estem carregant, perquè allò que ens estem carregant potser mh, ha format part de la civilització occidental durant segles no? i potser té alguna cosa que veure realment amb una vida autènticament vivible. És a dir, Dinuar li té molta por a la idea de progrés, perquè pensa que la idea de progrés ens portarà, com, bueno, com obrir la capsa de Pandora, no? ens portarà a una sèrie de problemes greus, sobretot perquè la gent sobreactua. Tothom ha de ser original, tothom ha de ser creatiu, tothom ha de ser modernós. I llavors el tio pregunta una cosa interessant, que em penso que es torna a preguntar ara, no? i quina relació té ser modern, creatiu, original i no sé què, amb la veritat. És a dir, realment la veritat és alguna cosa que pot ser oblidada, per ella evidentment la, la, veritat és la religió. No? Potser valdria la pena en tot cas llegir-vos alguns dels principis necessaris per callar. Diu, només s'ha de, de, només de deixar de callar quan es té alguna cosa a dir més valuosa que el silenci. I això, si llegiu el diari últimament, doncs això de que més val només s'ha de deixar de callar quan es té alguna cosa que dir més valuosa que el silenci, em sembla que bé, alguna, alguna gent s'ho hauria d'aplicar. No? Hi ha un temps per callar com hi ha un temps per parlar. El temps de callar ha d'anar en primer lloc i no se sap parlar prou bé fins que no s'ha après abans de callar. Fixeu-vos que ara estem en un món en què funciona què? Doncs la política, sobretot, de les declaracions a la premsa. No? És a dir, fulano ha dit no sé què i immediatament, escolti, que fulano acaba de dir no sé què, vostè què en pensa d'això? No? I sense tenir temps ni de pensar, perquè això ha de ser immediat, l'espectacle no pot acabar mai, l'espectacle ha de continuar, tothom va dient parides, tothom va dient una, una tonteria després d'una altra, sense el temps necessari mínim per reflexionar. És cert que en general és menys arriscat callar que parlar. Algú podrà dir segurament en aquests últims anys que en aquest país s'està parlant massa i potser s'està fent massa poc. Potser ens diria millor si parléssim una mica menys i banquéssim una mica més. No? L'home mai no és més senyor de si mateix que en el silenci. Quan parla sembla expandir-se, per dir-ho així, fora de si mateix i dissipar-se a través del discurs. Si es tracta de guardar un secret, no es calla mai prou. El silenci és aleshores una cosa de la qual no s'ha de temer l'accés fixeu-vos que últimament estem fent una política molt ingenua, no? tot s'ha de discutir, tot ha de ser, ha de ser públic, fins a quin punt. No? que si agafem aquest llibre, que és del mitjans del segle XVIII, trobarem qüestions que em sembla que val la pena plantejar en una política postmoderna. No? Dinuart li té molta por a, a, a allò que en català, més que, més que, més que parlar, es diu garlar, no? la, la gent garla massa, la gent garla massa. I aquesta és una lliçó que potser valdria la pena plantejar-se seriosament. No? El respecte per certes coses ens hauria d'impedir forçar-les, ens hauria d'impedir obligar, ens hauria d'impedir que, que li féssim dir certes coses el que realment aquestes coses no diuen. No? Eh, Dinuart és un personatge interessant del barroc. I, i què és el barroc? Bueno, el barroc és una forma artística i literària en el que el més important de tot és la manera, no? la forma de dir les coses. Bé, la pregunta és, una societat postmoderna, una societat actual, ha perdut la idea de les formes? Ha perdut la idea de la manera de dir les coses? És curiós que un text del segle XVIII, que plagia un text del segle XVII, ens plantegi preguntes que avui en dia, sobretot en la perspectiva política i social que estem vivint no només a Catalunya sinó a tot Europa, perquè en última instància aquí no passa res que no passi més o menys a tot arreu. Doncs és curiós que un text del segle XVIII ens, ens obliga a pensar aquestes coses. No? A veure, Dinuart té una idea bastant curiosa sobre la veritat. Dinuart pensa que la veritat és una construcció que té moltes cares. Dinuart pensa que la veritat és una construcció que té moltes cares i que no és seriós eh, reduir la, plura la pluralitat i la diversitat de la veritat a un sol aspecte. Eh, en realitat, la feina de l'intel·lectual per Dinuart i per tota aquesta gent que són uns conservadors, eh, aquesta gent el que li tenen molta por és a la modernitat, el que li tenen molta por és a la crítica. Eh, pensen que la crítica obrirà, un, obrirà una capsa de Pandora, eh, I que al final en comptes de crítics podem acabar sent criticaires. Llavors aquesta gent pregunta, bueno, la veritat és tan complexa que un intel·lectual té per funció al el veure els diversos plan, els diversos nivells, els diversos plans eh, sobre en què s'estructura aquesta veritat. No? Inevitablement, la equivocada, la, la filosofia falsa, és la que només porta eh, confusió de nivells, és la que només porta frustració a la gent. I els pitjors enemics, diu Dinuart, de l'art de, de literari, són els que per comptes de dir el just, van alluir-se, van intentar eh, quedar bé, fer la vella figura no, que dirien els italians, en comptes, repeteixo, de pensar la veritat. No? El barroc és sobretot consciència de la manera, de la forma, i potser la postmodernitat ha perdut la forma, o ho hem perdut les formes, no? les formes de la política en aquests últims mesos a Catalunya i en aquests últims anys a Europa eh, s'han perdut d'una manera lamentable. No? Llavors, aquests personatges, ja us dic, que són tremendament conservadors, casualment, eh, per les voltes que donen a la vida, poden acabar sent tremendament moderns. I diguéssim una mica la invitació que us fem és a llegir un personatge que llegeix molt poca gent, que suposo que llegir Dinuart és ser una mica raret, entre, entre cometes, no? No, és, no és obvi aquest personatge, però us fem la invitació a llegir un personatge que parla de complexitat, que parla de que la veritat és complexa. I en moments en què tothom busca solucions senzilles, assumir que no hi ha solucions senzilles a problemes complicats, a part de que té conseqüències polítiques importants, té conseqüències morals i té conseqüències literàries. La conseqüència literària, sobretot, és que la veritat d'un autor és el seu estil. Que la veritat d'un autor no és exactament allò que ell diu en paraules, sinó la forma com ho diu i la manera com et facilita el seu diàleg. En aquest sentit, l'art de callar és un, és un llibre amb el que es pot dialogar molt fàcilment. Pots plantejar-te una mica eh, quin és el teu model de literatura a través d'un crític de la literatura barroca. No? I això em penso que té gràcia per ell mateix. Sí, bé, doncs. És aplicable certament a la literatura, però la de les gràcies de l'art de callar és que permet lectures múltiples o nivells, a, nivell, a, nivell, a nivells a, a múltiples. L'art de callar entès com una branca de la retòrica, per tant com un art de parlar bé, com un art de parlar bé en un context que és aquest context eh, ja consolidat perquè havia començat el 17 de la creació dels salons, de l'emergència d'aquesta figura de l'home eh, l'home honest que es caracteritzava en bona part precisament per ser una persona de conversa agradable, d'expressió verbal i gestual eh, alhora, diguem-ne, aguda però moderada, per un ús de la ironia intel·ligent, etc etc. Això, des part, diu així, la, la, la retòrica en el, en el 17 i el 18 té molta importància. És una cosa que es valora eh, socialment, que dona prestigi, que dona posició social, perquè té un escenari molt clar, té un escenari molt clar, que és fonamentalment aquest, el de, aquests salons eh, fascinants que reuneixen eh, el bo i millor i d'una manera relativament relativament transversal, eh? segons qui no li trobarem pas, però relativament transversal. Cap de vall s'acostumaven a fer en cases de persones molt ben acomodades, de persones de la noblesa, per tant, tampoc hi trobàvem qualsevol, però s'hi trobava gent prou diversa. I gent diua, prou diversa vol dir escriptors i vol dir intel·lectuals, però vol dir científics també, i l'aparició de les acadèmies europees a partir del segle XVIII tampoc no s'entendria sense, aquest, eh, sense eh, aquests precedents. Per tant, parlar bé, eh, uh, és, una, és una cosa que el segle XVII i XVIII es valora enormement es valora enormement. I per això em sembla que eh, uh, uh, l'art de callar admet clarament una lectura com a una, un llibre d'eloqüència, un llibre de retòrica, un llibre encaminat, per dir-ho així, a ensenyar com parlar, valorant coses eh, uh, com... El, valorant el silenci a nivells tan diferents com la simple eh, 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 el rebuig a dir segons què perquè no pertoca, però també com un element retòric, i això en Ciceró i en Quintilià, quan, es, quan, quan, quan parlen de la, de la, de la, del silenci eloquent, és una cosa claríssima, és a dir, un discurs que, de tant en, un discurs que no sàpiga alternar eh, uh, determinats silencis, fins i tot silencis dramàtics, en diríem avui dia, és un discurs que finalment és monòton i per tant es fa pesat. Eh? Eh, quan, eh, si, si, jo ara interrompo el meu, el meu discurs i deixo la mirada perduda i faig encara que siguin 3 o 4 segons de silenci i després engalto no sé què, això es rebrà amb molta més atenció que no passi senzillament hagués anat eh, fent el meu discurs. Per tant, el silenci en aquest sentit esdevé clarament un element, uh, un, un, element uh, un, un instrument retòric uh, de primera categoria. El que passa és que Dinuart, perquè no és, és un d'aquests d'aquests uh, uh, sí, uh, clergues uh, estranys, clergues mundans, uh, podríem dir, però no és exactament un home de món. I per tant, uh, per ell parlar bé no és només eh uh, no no consisteix només en donar unes regles per discursos formals, formals sobre com s'han d'utilitzar els diversos instruments que concorren en un bon discurs en una bona comunicació uh, oral, sinó que també implica eh uh, uh, implica fixar-se en què es diu, no només en el com es diu, sinó en el què es diu. Hi ha una convicció en no? el 17 i el 18, al uh, voltant de la importància i la potència de la comunicació, que parteix de la base que el bon discurs és el discurs que aconsegueix convèncer. El bon discurs és el discurs que aconsegueix convèncer, és a dir, l'art de la persuasió eh, és fonamental. El, bon discurs, que el, el, discurs que aconsegueix convèncer no és necessàriament el millor discurs des del punt de... pot ser-ho formalment, però no té per què ser en absolut necessàriament el discurs per dir-ho així més a prop de la veritat. Eh? Eh, uh d'això Goebbels en sabia molt, de fer molt bons discursos, des d'un punt de vista retòric, formal, la relació que tinguessin amb la veritat podia ser francament eh, tènua. Ara que s'ha reeditat Mein Kampf, una de les eh, uh, un dels esforços importants que s'està fent que estan fent eh, uh, els historiadors alemanys editors de la, de, de, de la meva lluita de Mein Kampf és fer veure justament mitjançant quines trampes retòriques, quina, quin falsejament de la realitat, quins elements propagandístics Hitler doncs, aconseguia, aconseguia convèncer massivament la població alemanya d'una sèrie de coses. Mitjançant, per tant, un discurs retòricament, per dir així, molt ben formulat, tant quan escrivia com quan apareixia fent un míting d'aquests espectaculars que li organitzava Goebbels. Una cosa és la bondat la bondat formal del discurs i l'altra cosa és el seu contingut. En aquest sentit Dinuart està fent totes dues coses alhora, perquè evidentment a la mesura que ens parla del silenci com una, com una una part important de la retòrica, per dir-ho així, es situa en una línia absolutament clàssica i eh, de gran prestigi, que és la que arrenca amb Ciceró i amb Quintilià a Roma però i afegeix, eh, va més enllà d'aquesta convicció segons la qual un bon discurs és aquell senzillament que aconsegueix convèncer. Has convençut, has trobat, has aconseguit generar el consens suficient al voltant del que volies defensar, aleshores el discurs era bo. No, no. I aquí ve la part, que em podríem dir conservadora, que em podríem dir reaccionària, eh, de, eh, que em podríem dir de desconfiança davant del progrés, davant de, de la, davant de la il·lustració, però també i aquí, aquí estem sempre en una mena de contradicció sobre contradicció. L'època d'inar estem parlant de 15 anys abans de l'esclat de la revolució francesa. El 18 francès té molt en compte, té molt en compte el que ha passat el 17 i el 17 té enormement en compte el que ha passat el 16. I el que ha passat el 16 en matèria concretament de religió i no oblidem que el subtítol del llibre és com callar, perdó, l'art de callar principalment en matèria de religió i que el text original que plagia és conducta per parlar i que, per callar i parlar principalment en matèria de religió de 1697. Uh, el background és, per dir-ho molt ràpidament, l'escabatxinada de la nit de Sant Bartomeu de l'agost de 1572, una, per cert, un episodi que em sembla, i ja ho dic fins i tot arran de coses que passen en aquests dies pel món i que ens truquen a la porta a Europa i parlem amb una facilitat del, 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 del barbarisme de, la, de religions alienes i em sembla que sovint, sovint som poc conscients de les escabatxinades no, o algú de tant en tant diu les croades, els cristians també havíem sigut molt brutos perquè anàvem a les croades i matàvem gent no cal pas anar-se'n en absolut al segle XIII per trobar eh, no crueltat, una crueltat inimaginable a la ciutat de París l'any 1572, matant la matança dels Hugonots de la nit de Sant Bartomeu, on famílies i amics es maten els uns als altres, es pengen pel carrer, es devoren en episodis de canibalisme que Montaigne mateix va poder eh, test, testimoniar i, i verificar, a la ciutat de París i que després s'estenen per tot França donant desenes de milers de morts en molt poques setmanes per motius només bueno, això seria molt reduccionista anava a dir per motius només de religió no, sovint el pretext és religiós el darrer hi ha motius sobretot polítics però d'entrada era la, una, una, la, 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 en la superfície si més no el conflicte esclata en l'enfrontament entre hugonots i, i catòlics per tant, és una qüestió absolutament religiosa. Això és el 16, és veritat, eh? 1562. Però tot el 17, tot el 17, viu obsessivament preocupada per la veritat religiosa. Per què? Home, doncs, perquè hi ha un senyor que es diu Martí Luter que ha decidit inventar-se, reformular el cristianisme. I això eh, en el món catòlic eh, continental es viu amb una angoixa absolutament brutal i fa que fins i tot els catòlics absolutament catòlics, penso per exemple en Port Royal, amb la badia de Port Royal, eh, de París, al voltant de la qual es mou gent com Pascal, siguin vigilats amb lupa eh, suspectes, constantment suspectes de, en aquest cas mitjançant el jansenisme, d'estar-se apropant massa, en aquest cas, al calvinisme. Per tant, la lluita per l'ortodoxi, en, aquest, en el sentit en la línia que deia en Ramon, l'obsessió per la veritat, en aquest cas vol dir per la veritat dogmàtica, pel dogma, pel dogma tal com l'ha establert l'Església Catòlica romana i per tal d'evitar, per tant, doncs, que hi hagi derivacions que puguin fer pensar en protestantisme, en luteranisme o en calvinisme. En el segle XVII es viu amb molta angoixa, no, per, no és perquè sí doncs, que hi ha concilis Uh, uh, expert, gairebé ex-professors, no és perquè sí que sorgeixen hordes com els dels jesuïtes que tindran permissió gairebé principalíssima en evangelitzar el nou món intentant contrarrestar la pèrdua uh, dramàtica, dramàtica de fidels que està suposant l'expansió del uh, protestantisme per l'Europa central i, i el nord d'Europa en aquest sentit, la religió, el, seg el, quin, el segle XVI és el, que, el segle de les guerres de religió, de, les, de la matança de, de, de la nit de Sant Bartomeu, el segle XVII és el segle de l'obsessió dogmàtica, de l'obsessió per l'ortodoxia. Eh, la, la, el 1600, l'any 1600, un senyor que es deia Giordano Bruno el van cremar en una plaça pública, a la Piazza di Fiori, a Roma, i el 1633 es va jutjar un senyor que es deia a Galileu perquè deia una cosa tan uh, fora de si sí, com ara que la Terra es movia al voltant del Sol i no al revés. Uh, I el segle XVIII, per tant, el segle XVIII francès, que sí que és veritat que acabarà, que és el segle de la il·lustració i el segle de l'enciclopèdia de l'Ambert i de Gaut i és el segle de la Revolució Francesa, però és un segle que viu, evidentment, no, no ha passat pàgina, d'aquesta obsessió del 17 per l'ortodoxia, que a més a més té motius molt sensats i molt justificats, que és que ha conegut de molt, de molt a prop la barbària dins de casa, però la barbària més inimaginable, la crueltat eh, la, eh, més, més sagnant i més inimaginable per motius de religió. Mm? Ho dic tot això una per, per contextualitzar, perquè és clar, eh, nosaltres eh, moderns, diguéssim, doncs que, qüestions com, evidentment, la llibertat d'expressió o la preocupació per, per l'ortodoxia, ja no cal dir per la religiosa, sinó segurament en aquests moments per cap mena d'ortodoxia no ens fa perdre dos minuts de son perquè senzillament hem, ens hem acostumat a viure sense ortodoxies de cap tipus, sense veritats de cap tipus, sense referents fixos de cap tipus, tot va bé, tot va bé mentre jo pugui anar fent més o menys la meva, doncs tu penses, deu ser potser has descalabrat absolutament, però pensa si ho vols pensar, i ho vols defensar, defensa ho escriu, no, no hi ha problema, no, no, ens en fem, no ens en fem problema d'això. I això acaba donant lloc a eh, potser aquesta inflació de la paraula, en podríem dir, en la línia del que deia abans en Ramon, Uh, eh, a mi em meravella que cada dia el Telenotícies Vespre cada dia des de fa, no, a nivell de la política és preocupant però cada dia sentim exactament des de fa anys, dècades, cada dia hi ha algú que posa la carxofa davant d'un futbolista perquè digui sortirem a guanyar que és la que, que, és l'única frase que sap dir un futbolista, com és molt normal perquè un futbolista no ha de saber fer reflexions filosòfiques ni, de, ni metafísiques ha de saber, ha de, ha de jugar i esforçar-se, jugar bé, tenir tècnica, entrenar i fer això, i per tant quan hi posa una carxofa davant diu saldremos a ganar i fa 30 anys que cada dia 50, per sopar... 50, 50, 60. Bueno, i si ho pensava 100. en TV3, per entendre'ns, o, des, des de que hi Abans de, TV3 també hi havia de, món, eh? D'acord. Des de que hi ha món, per tant, que vol dir que hi ha tele, eh, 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 hi ha algú, en aquest cas un cap d'informatius i d'una secció que pensa que als espectadors els deurà interessar sentir novament una frase que... Llavors, I el que és preocupant aquí és... Algú l'escolta, aquesta frase? I si l'escoltem, com l'escoltem? Com escoltes una frase que has sentit, unes paraules que ja has sentit milers de vegades? Quin significat tenen? Sí, I, I quina relació tenen amb, amb alguna hipotètica veritat? I en quina tessitura et situen a tu? Si és que tens, tenies alguna pretensió de fer servir el llenguatge com una via d'accés a la veritat, al coneixement del món, a la crítica, a la reflexió, en quina tessitura et deixen a tu? Quan, gastem les paraules, quan erosionem, gastem les paraules fins al punt de d'espullar-les, de, de deixar-les impotents per dir coses, i a més a més ho normalitzem, ens sembla el més normal del món, perquè no, no, jo, no, jo no llegeixo cartes als diaris, dic, per favor, que deixi de sortir cada dia, l'única cosa que canvia és el futbolista, això sí, però si es plau que algú deixi de posar la carxofa davant del futbolista, evidentment acte seguit hauríem de dir que algú deixi de posar la carxofa davant del polític, eh? perquè evidentment això s'encomana. Sí, és a dir, a veure, algú s'atreviria a dir estic en contra de la llibertat. Algú s'atreviria a dir-ho? Dir, no, nosaltres estem a favor de la llibertat. Jo, està clar, no et fot. És que, que l'altra frase és absurda. És que l'altra frase és absurda, però bueno, la gent es pensa que diu alguna cosa significativa quan diu aquestes frases. Aquí s'ha d'anar molt de compte amb la retòrica, inclús amb la retòrica dels nostres. Eh? És, a dir, és a dir, una mica més d'acció i una mica menys de frase buida de frase que realment al darrere, bueno, què ens hi juguem en aquest tema, no? Perquè a vegades ens hi juguem alguna cosa sèria. El llenguatge té un problema molt greu. El llenguatge pot provocar inflamació social. És a dir, comences a dir segons què i la gent surt al carrer i arma un merder i coses d'aquest tipus. La responsabilitat social del filòsof, la responsabilitat social de l'intel·lectual és precisament ser molt crític respecte d'aquest llenguatge i és ser molt crític respecte del que volem dir i el que no volem dir, no? Dinuart està convençut d'una cosa que és molt important, que és que l'ésser humà no ha canviat. No ha canviat mai, des de la prehistòria fins ara no ha canviat. Això és una idea que és molt barroca. L'home és etern, no? i l'església també era eterna, eh, per ells, però això és una altra història. L'home és etern i sempre ha estat igual. De fet, si ens ho mirem, la idea aquesta tampoc és tan desencaminada. Potser alguns de vosaltres coneixeu un poblat iber, ibèric, que es diu Ullastret. A la porta d'Ullastret i havia tallats els caps d'una sèrie de gent i clavats amb un clau. Bé, eh, si anem a l'estat islàmic, que tallar caps, dius, home, vale, els, els eren prehistòrics, tu, però escolta, a veure, se suposa que ara estem tallant caps, que és el que feien a la prehistòria dels hiverns, home, no, no fotem. Vull dir, aquesta història que creiem que és progressiva, es troba amb un home que en el fons sempre és igual a si mateix i que segurament és un mal bitxo i que segurament no és un bitxo d'aprofitar-se eh, que és un individu massa agressiu per pel món. És possible, tots els barrocs creuen que en el fons l'home és un mal bitxo, l'home és, un, és un animal eh, cruel. A veure, el barroc és una època d'una crueltat tremenda, eh? l'Oriol, el barroc és una època una crueltat tremenda, és l'època de Hobbes, no? l'home és un lloc per l'home, etc etc. no? I aquí hi ha una qüestió interessant, no? el paper de l'home prudent. Què és l'home prudent? L'home prudent és l'home que és capaç de simular i dissimular. L'home prudent és l'home que és capaç de fer política en el pitjor i més repugnant sentit de la paraula política, és a dir, de posar-hi sabó, d'evitar que les coses es cremin. No? És a dir, què seria la política? Caramba, la política fonamentalment és una forma d'evitar la violència. La política fonamentalment és una de les maneres que tenim d'evitar la violència. El bon polític és precisament un polític que dona sabó és un polític que és capaç de donar retòrica, que és un polític capaç de d'estançar les relacions humanes. I això Dinoort ho té molt clar, i també és la idea del bon escriptor. I el bon escriptor és capaç de veure les coses en la seva complexitat, és capaç de no de no ser unilateral. I aquí hi ha tota una teoria moral al darrere, és evident. La teoria moral de que potser la dissimulació potser l'art de la política és l'art de eh, donar-li voltes a les coses per trobar sempre la millor cara. Desgraciadament portem una temporada molt llarga de crisi econòmica on la gent simplifica molt els problemes socials i els problemes polítics. Eh, entendre la complexitat és una qüestió moral difícil i en aquest aspecte en el dinuart, en l'art de callar, aquest, aquest respecte per la pluralitat de significats, aquest respecte per una política de la complexitat, aquest respecte per una llengua, per una literatura en què la gent no diu tonteries, no diu bestieses, em sembla que és un tema important. No? Eh, jo us recomanaria llegir l'art de callar potser com un llibre postmodern, potser com un llibre per entendre què està passant en el món en què les coses han deixat de ser òbvies i en el que necessitem una mica aquest barroc, aquesta complexitat per evitar les consignes massa senzilles. No? Les consignes massa senzilles, evidentment, són molt, són molt mobilitzadores, les necessitem per transformar i per canviar les coses, però hem de ser capaços d'entendre que tota consigna, encara que sigui la dels nostres, eh, segurament fa perdre complexitat, dif diversitat, dificultat. No? És evident que Catalunya i que Europa en aquests moments està passant un moment molt complicat. És evident que en aquests moments Eh, tenim a l'horitzó una situació de crisi de civilització en el sentit de que segurament Europa és un continent molt envellit. Europa és un continent eh, en can, on les conviccions fortes religioses, polítiques, etc ja no existeixen des de fa bastant temps, des de fa, segurament des del 68 o inclús des d'abans des, de, des del final de la Segona Guerra Mundial. Eh, és evident que Europa s'enfronta en canvi amb una cultura que és la cultura àrab o musulmana, digue li com vulguis on les conviccions encara són molt fortes i on el debat és religiós, etc està prohibit, on la tolerància està molt mal vista. Eh, llavors, aquesta, qüestió, aquesta comprensió de la complexitat eh, és molt necessària en aquest moment com a qüestió política. Aquesta idea de que algunes coses s'han de reflexionar tres vegades abans de dir-les, precisament perquè no ens interessa perdre l'essencial. És una idea que té bastanta gràcia. Per tant, us presentem un llibre estrany. Us presentem un llibre que parla de com s'ha d'escriure, com s'ha de callar i, en última instància, com s'ha de fer política. Vull dir que no sé si hem de dir alguna cosa més. Eh, mm. uh, bueno, evidentment, us hem de recomanar que el compreu i que el llegiu i que el recomaneu als, veïns i a les amistats. No? Mm. Però, en tot cas, repeteixo, és un llibre que en el nou cànon de la literatura filosòfica en la relectura que s'està fent des del segle XXI de la història de la filosofia del XVIII eh, ocuparà un lloc o, o, comença a ocupar ja un lloc important. No? A vegades ser il·lustrat és ser massa senzill. Idea de progrés, tot, tot irà bé, tot irà bé. No? I què passa si, si no va bé? I què passa si la complexitat, si, si la societat actual realment té problemes que no és capaç de solucionar? No? És a dir, ara estem en un moment segurament de neobarroc un cert nivell de pessimisme, pessimisme ecològic, pessimisme del medi ambient, pessimisme sobre les, la capacitat de la política per resoldre conflictes, eh, pessimisme a, a nivell de la capacitat moral, inclús dels nostres polítics a Europa. Aquí hi ha un munt de qüestions complicades. Mm -hmm. Llavors, el llibre del Dinuart té certa gràcia perquè obliga a plantejar aquestes coses en perspectiva. I això és el que simplement us hem vingut a dir. Intentarem que això duri... Exactament una hora, per tant ens queden 10 minuts, un quart, si voleu fer alguna participació, si voleu dir alguna cosa. Jo sempre m'espero per afegir la, la falca, diguéssim, de, de, de publicitat editorial. Eh, eh, dic, perquè Dinuarte és una rara avis, certament, però tampoc eh, però comparteix, comparteix sensibilitat i segurament preocupacions amb alguns altres eh, autors, amb els quals també comparteix el fet de ser autor menor o la majoria, és a dir, de ser autor que eh, ho ha tingut difícil per figurar en una, en una primera línia. I hi ha algun, jo crec que hi ha un parell o tres d'autors interessants que precisament, una mica fent en Ramon Alcoverro d'Instigador, a edicions de la Geminada, hem procurat eh, justament recuperar per al, per al, per al públic en, en, català i que em sembla que teixeixen un diàleg interessant entre, entre ells. Estic pensant amb Mazzarino, amb el cardenal Mazzarino, el cardenal successor de, de, de Richelieu, amb el seu breviari dels polítics. En Ramon fa un moment deia que <coughs> ara està convençut que l'ésser humà eh, eh, és una constant, diguéssim, i per tant, fixeu-vos, és dir, tu només pots fer un art de, per algú, o un breviari entès com una, gairebé com un manual d'instruccions, és dir, la, la, la idea que hi ha al darrere és com ho fem funcionar això en la mesura que parteixes de la base, que allò funciona en qualsevol moment i per a qualsevol persona. Uh, Mazzarino en el, el breviari dels polítics, amb màximes precisament com, uh, uh, com uh, simula, i simula, i dissimula simula i dissimula, i dissimula, i dissimula. eh? Uh, <coughs> Dino amb l'art de callar però també la Roig Foucault, evidentment <coughs> amb les màximes o reflexions i sentències, uh, i sentències morals uh, Bé, són, són una, una sèrie d'autors que no sèrie, Alguns són del 17, altres de, de fet 19 és del 18, els altres dos són, són del, del 17, que em sembla que tots apunten una mica cap a aquesta, cap a aquesta cinèsima enrere, fins i tot hauríem d'acabar anant a Maquiavel, segurament. Al fons, segurament, eh, si anem remuntant, remuntant, anirem a parar, anirem a, parar a Maquiavel. És a dir, aquell qui es fa per primera vegada la pregunta de no quin és el millor govern, en el sentit de quina, quina, és la millor forma de govern, sinó quines són les regles que regeixen el govern, qualsevol forma de govern, i després ja us espavilareu a decidir si voleu repúbliques principats, si voleu tirania, si voleu democràcia, si voleu el que sigui. Però la idea, per tant, segons la qual el poder, i el poder evidentment només el pot gestionar l'ésser humà, el poder humà, té unes regles. I si té unes regles, podem establir eh, un manual per gestionar bé aquestes regles. Hi ha manuals, per tant, per gestionar el poder. Hi ha manuals per gestionar la comunicació, l'escriptura, la, la parla, l'eloqüència, la, la, l eh, la política... Eh, al final sempre tot és política, Gestió del poder, la comunicació... Al final sempre ens movem en un àmbit polític. La política té regles. La política té regles. I és més interessant conèixer les regles interiors, els engranatges, els ressorts interns que mouen la política, que no pas dedicar-se a fer de bufa núvols, dedicar-se a imaginar repúbliques inexistents, dedicar-se a imaginar utopies. En aquest sentit, sí que em sembla molt clarament que es pot establir una, una contraposició entre aquests autors que modernament en diríem realistes polítics, per dir-ho d'alguna manera, no? En, en, en confrontació amb idealistes amb gent que no es preocupa tant per mirar com són les coses, sinó com els hi agradaria que fossin. A Dino Art, com li agradaria... Jo crec que acabes el llibre i dius, i, exactament ell què vol? I és pues que passa el mateix amb Mazzarino. I passa el mateix amb Maquiavel. Qui acabi el príncep de Maquiavel i em sàpiga dir què pensa Maquiavel, li donaré un premi. No està gens clar ni tan sols que, que, que estigui a favor del Principat, més aviat jo diria tot el contrari. Després d'haver fet tot un tractat sobre el Principat, sobre el príncep, és que no va d'això, no va de com m'agradaria que fossin les coses, de com haurien de ser les coses, va de com són. I l'ésser humà és d'una determinada manera, i ho ha sigut de sempre i ho continuarà sent de sempre. Per tant, podem establir regles, manuals d'instruccions sobre com... I la política té regles, té resorts i engranatges eh, uh, i quan fas una cosa, quan hi ha una acció, hi ha una reacció. I per tant es tracta de conèixer quin són, com funcionen aquests engranatges, com si estiguessin fent mecànica. Eh? Eh, uh, bé, sembla això, això des del punt de vista d'editor, fer un catàleg evidentment vol dir intentar eh, uh, posar de costat autors que a vegades poden semblar molt diferents però que et sembla que poden establir un diàleg interessant entre ells en la distància dels anys, dels segles, fins i tot, o dels temes que toquen. I em sembla que això, que un Dinuart al costat d'un Mazzarino, al costat d'un Arroix Foucault, es troben, es troben molt còmodes entre, entre ells. Ho dic, per tant, fins i tot per animar més enllà de la lectura de dinuart, i per veure i constatar que, sí, certament és una rara avis en molts sentits, però és una rara avis que també té, troba els seus acompanyants, els seus, els seus companys de viatge. No? Bé, doncs, deia Dinuard que hi ha un silenci prudent i un silenci artificiós i que el silenci és prudent quan sap callar en el moment oportú, no? llavors, eh, no sé, penso que ja hem parlat prou, eh, suposo que s'ha entès també una subtil crítica política a aquesta gent que pensen que es poden fer constitucions catalanes sense exèrcit i tocant la flauta i aquestes coses, suposo que queda bastant clar que no estem en aquesta història. Llavors, eh, bé, moltes gràcies. De, si us sembla, obrim això, 10 minuts, un quart, si algú vol fer alguna pregunta, aquesta és una casa republicana i per tant la llibertat de pensament i la llibertat d'expressió no només estan garantides sinó que estan promocionades. Eh, moltes gràcies per fer-nos preguntes i si ens compliqueu la vida ens ajudeu a pensar. Bona nit. Hola. Sí. No, jo només volia parlar un moment com quan els polítics gestionen el silenci per amagar les històries que no volen que la gent sabem. Que llavors què ens cal fer? Com ho fem? Perquè aquest silenci esdevingui paraula per conèixer uns fets. Gràcies. A veure, aquí hi ha una qüestió interessant, no? Aquí hi ha una qüestió interessant, que és la política inevitablement en les seves regles porta el silenci. És dir, una de les regles de la política és el silenci, agradarà o no agradarà. Una altra cosa és com gestiones el silenci, com gestiones el silenci, això és la feina de la diplomàcia. En el cas de Dinuart i en el cas de Maquiavel i en el cas, diguéssim, de tot el que es diu a vegades l'escola napolitana, perquè molts d'aquests napolitans, bueno, Maquiavel no era napolità, era de Florencia, però això es va desenvolupar sobretot a Nàpols. L'escola napolitana de diplomàcia és un tema important, no? és un tema que té bastanta gràcia, la filosofia política del barroc a Nàpols eh, és molt interessant. La idea és la següent, la idea és, eh, el silenci és una característica tècnica de la política, com a característica tècnica és neutral, no és ni bona ni dolenta, és la condició per fer certes coses, si, si això ho dones a conèixer i ho trompeteges, ho mates, perquè implica, la política implica pacte, i el pacte implica un cert nivell, eh, el, en el barroc en deien els discrets, el, discreto, no? de fet hi ha un, un llibre, el discret, el discreto, no? El, el, la discreció és fonamental en política. Llavors, evidentment aquí hi ha una qüestió important, no? i és eh, per què certes coses surten en un moment determinat i no surten en un altre. A veure, un cert nivell de corrupció, un cert nivell de corrupció, i ara ja diré una cosa molt escandalosa, perdó, no, no, vigilo el que dic, o, o potser em tiro a la piscina, sí, m'estan gravant, sí, un cert nivell de corrupció és, és fa, que el, fa que el sistema funcioni, és a dir, un cert nivell de corrupció, un cert nivell de corrupció fa que el sistema funcioni, és, és, és l'oli que greixa la màquina, és l'oli que greixa la màquina, i forma part de la naturalesa humana, i forma part de l'espionatge, que és la segona, Moisès el, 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 el Moisés amb, Moisés amb espies amb, amb diespies a la terra promesa. Sí. Eh, llavors, el, el tema... Cuidado, no, no, aquí, aquí eh, els, els barrocs eren molt cínics. S'ha pels fills de Noé, això d'espia. No, bueno, també. Però vull dir que el, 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 tema és... El tema és els, els barrocs en aquest aspecte són molt cínics. O sigui, un cert nivell de corrupció fa que el sistema flueixi, fa, fa que les peces estiguin ben greixades. Val? Llavors, eh, sempre es pot acabar sospitant que quan et donen a conèixer alguns segrets d'aquests, això està calculat com una peça de, com un joc d'escacs. És casual o no que surtin determinades corrupcions el dia després de... Val? I aquí esta és, aquesta és una mica la jugada de la política en profunditat. No? Val? Eh, el silenci, evidentment, mm, és professional. Val? la la indignació moral, la indignació moral evidentment és un instrument de regeneració del sistema. Però la indignació moral és bastant inútil si al mateix temps no hi ha una política alternativa. I això acaba creant frustració. És a dir, aquests discursos altament moralistes, quan després es porten a la pràctica i no funcionen, és el cas tradueixo, el cas de Grècia en aquests moments, que és un gran discurs moral que els hi va durar exactament 42 hores o 48 hores. No va, arribar, no va arribar, no va un dia, de dos dies sencers, dia i mig. Li van dir, escolti, diu vostè el que vulgui, però això és el que hi ha. I per tant, després de fer el referèndum i després de fer el que vostè vulgui, pum, va, això és el que hi ha. I em sembla molt, i em sembla molt interessant evitar la ingenuïtat política. No? Em sembla molt, molt interessant, i això és, forma part de la responsabilitat de l'intel·lectual, evitar escalfar el personal de tal forma que acabin passant coses que siguin irreversibles. I això, evidentment, té un valor polític aquí i a tot arreu. No? I en el moment en què tenim una crisi de civilització i en què que tenim el cas de Charlie Hebdo i en el que tenim tota aquesta història a Europa, eh, pensar-se les coses tres vegades potser és interessant. I la idea del silenci té un cert valor en aquest aspecte. Jo diria, sense focalitzar una en la corrupció, perquè queda, queda malament, i repeteixo, ens estan gravant, i, uh, però estan completament d'acord amb la, amb la idea principal que la, el silenci, efectivament, és forma part constitutiva de la pràctica política. Eh, pensem per exemple, eh, eh, per començar no és veritat que ho saber, que, que ho vulguem saber tot. Si sí, la pregunta és quanta veritat podem suportar. Exactament. Això no és veritat que ho vulguem saber tot. Eh, forma part una, de, del, del nivell de maduresa d'una societat eh, avançada i del benestar que hi ha moltes coses. Volem que no hi hagi... Començant per la vida privada. Volem que no hi hagi gent dormint eh, aquí al portal de l'Àngel eh, al vespre o quan tornem a casa de sopar agradablement. Volem que no ens robin, eh, que no ens estirin al bolso. Volem, eh, volem bàsicament no veure la misèria. Eh, després no tenim cap mena d'interès en anar a ficar eh, a la, a la càmera dintre la presó, a la comissaria, en els centres de detenció d'estrangers, eh, en els CRAES, eh, li dir el costat, evidentment, no, són coses que no tenen res a veure, evidentment, eh, un centre d'atenció d'estrangers amb una presó o amb un centre d'acolliment de, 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 menors, però senzillament el que volem és que, segons quins col·lectius desafavorits, immigrants, eh, etc, no ens facin nosa. I no és veritat que vulguem saber-ho tot. No és veritat. Tot sistema té les seves clavegueres i és, bo, i és bo que les tingui. El que és profundament jo diria indignant és que de tant en tant tinguem puntes d'exasperació i de conscienciació social súbita eh, reclamant, per exemple, que segons quines actuacions no es faci. Penso, per exemple, eh, segons quines actuacions policials. Les actuacions policials s'han de, de, controlar, evidentment que s'han de controlar, però hi ha una, un fariseisme escandalós darrere de mostrar indignació davant d'una actuació policial i en canvi tolerar i voler i acceptar i voler que durant els 364 dies restants hi hagi accions policials de tot tipus i no veure-les i no dir-los bueno, amb un cop l'any que m'indigni fins i tot si convé que em manifesti la meva consciència queda tranquil·la i els altres 364 dies no vull que em dieu, perquè cap dels que som aquí volem veure el que passa a les masmorres d'una comissaria perquè no és agradable. No perquè hi hagi males praxis, no n'hi ha. En general no n'hi ha, això n'estic convençut. A les Mossos d'Esquadra no n'hi ha, conec bé. És que és desagradable. És que no hi voldríem ser ni nosaltres, ni els agents no hi volen ser. Són les clavegueres del sistema. I no ho volem veure, no ho volem saber. Per tant, evidentment, ho callem. És un pacte, forma part del pacte social. Callar, callar moltíssimes coses. I en aquest sentit, per tant, també de la pràctica de la pràctica política. Es pot aplicar en el cas, al cas de, la, de la corrupció. Tenim pensar un, un cas de corrupció, si volen, simpàtica, fins i tot. A totes les ciutats mitjanes, grans, hi ha poblacions més o menys importants de gitanos. Els gitanos són gent que en Ramon el i a mi ens generen una enorme simpatia i una enorme cordialitat, perquè són gent, diguéssim, doblement putejats, diguéssim, per la vida. Uh, els gitanos tenen una manera de viure, tenen una manera de viure, i fa segles, en molts casos, que viuen en una determinada ciutat i en un determinat país i viuen de la manera que viuen. Discursos moralistes, moralitzants, eh, del tipus, diguéssim, transparència total, llavors, són absolutament folls. El que és intel·ligent des d'un punt de vista polític, amb una comunitat gitana, és aconseguir que ells puguin portar fins allà on sigui acceptable la seva forma de vida i que alhora a nosaltres no ens generi, si pot ser, excessives molèsties. I això vol dir, per exemple, que al mercat, jo vinc de Girona, doncs al mercat de a la plaça del mercat de Girona, cada dia hi ha una parada de gitanos que venen roba de marca robada. I al mercat, eh, el mercat municipal, el mercat d'abastaments, i la policia municipal passeja per allà, ho sap perfectament, i això forma part d'un pacte forma part d'un pacte, perquè mentre estan fent això, doncs, eh, tenen... I no fan altres coses. No, I no fan altres <laughs> coses, i qui permet fer això té un as a la màniga perquè quan passi no sé què, digui, ei, eh, que demà voleu anar al mercat, doncs això, etc. Això és silenci polític, i no ho volem saber. I discursos del tipus, on oh, vas a parar? És, és infantil fins i tot, no? que sortís algú i digués, no, però com pot ser que es permeti la delinqüència? Perquè això és delinqüència, és un, és un, és un delicte, això com pot ser que es permeti la delinqüència? Home, però donc, de quin de bon dia? A quin món vivim? És clar que es permet la delinqüència. Un determinat nivell de delinqüència es permet a molts nivells, des de la corrupció política fins a les pràctiques simpàtiques, per exemple, són simpàtiques de les poblacions gitanes en, a Perpinyà, Barcelona, Girona, Figueres i on sigui. És clar que sí. I tots plegats callem sobre això, evidentment. I el que fa riure no és callar, és que de tant en tant fem escarafalls com si, com si acabéssim de sortir de P3 i ens penséssim que vivim en una societat impoluta, ens penséssim que l'espècie humana és constitutivament pura i que, i que ens podem permetre de pensar en una forma de convivència ideal, impoluta, absolutament eh, eh, mancada de cap mena de del, de corrupció, de cap mena de pràctica eh, uh, o directament il·legal, etc. No, no, no. El món i la, i la condició humana és està feta d'imperfecció. Però la condició humana és impura. Mm. Vale. I, I la condició per millorar la condició humana, per dir-ho així, és assumir la impuresa. És a dir, que no som àngels, no? Tampoc som dimonis. És que si, si no assumeixes això, t'estavelles com s'han estavellat sistemàticament tots els que han volgut proposar societats angèliques tots un darrere l'altre i si no que algú em digui un sol model de societat que s'hagi gestat teòricament en els despatxos per dir-ho així o en els gabinets de treball dels filòsofs i que després s'hagi portat a la pràctica amb èxit, un de sol des de Plató, si volen des de la República de Plató i fins a l'utopia de mort i fins a la Rússia eh, fins, a la, fins a la Rússia soviètica no és només que hagin fracassat, és que han fracassat tan estrepitosament. I aquest dir quan diem que Dino és conservador, eh, em sembla que forma part del conservadorisme, ei, d'un conservadorisme, ben entès, que per cert en aquest país té una pràcticament sí, però, nula tradició. Això, perquè, si, el, aquesta és una altra. Eh? Entenguem-nos, entenguem, eh? És entenguem el, partit, el PP no és un partit conservador. És una altra cosa. Eh? Com deia el nostre bon amic, eh, eh, Herrero de Minyón és un partidor destructor, que és una altra cosa, no conservador, no eh? Sí. La, la, la dreta, la dreta. És que el problema és que en aquest país no es pot ser conservador, diguéssim, sí, perquè... amb el cap una mica alt. Clar, és, que, perquè partim... un dels problemes d'aquest partim... país que no té tradició conservadora. Partim... Bueno, té, que, el una, que tradició conserven... con... té una tradició, conserven... té una conservadora que s'ha associat, diguéssim, sistemàticament, ha tingut, males companyies, ha tingut males companyies, diguéssim i això trigarem moltes dècades segurament a treure un judici sobre, és a dir, la dreta no és nacionalcatolicisme, no fotem, la dreta seriosa europea no té res a veure amb el nacionalcatolicisme ni amb històries d'aquestes. Uh, vist, per tant des d'una perspectiva de conservadorisme intel·ligent, eh, uh, doncs la dreta ha sigut sempre molt més realista, i són els discursos d'esquerres els que es preocupen més aviat de com haurien de ser les coses que no pas de com realment són. I ara aquí jo no vull dir, no? És a dir Uh, segurament, segur que l'ideal està en trobar eh, una combinació en què, sense perdre de vista com ens agradaria que fossin les coses, tampoc perdéssim de vista com realment són. Però determinats escarafalls puristes, moralistes, que sembla realment... Jo els puc entendre en partits que acaben d'aterrar a l'arena política i que no han tingut mai cap mena de gestió, de, de responsabilitat de poder i que per dir-ho així es puc presuposar que realment, és que realment no en deuen tenir ni idea de si és que diuen segons quines coses. Però en partits que porten dècades que han tastat poder per activa i per passiva i que continuen fent segons quins discursos, això és d'una hipocresia gairebé delictiva. La dreta, en aquest sentit, és més honesta. Acostuma a ser més honesta les coses són com són, són així, i bueno, i, i jo procuro trobar l'equilibri, en trobo que tinc, mira, aquest màfia és per aquí, que són màfies del poble, el que no sé què, l'altre que vindrà, i si faig segons què, eh, eh, em vindrà a trobar amb la pistola a casa, l'altra. no sé jo per aquí mig resulta que he de fer alcalde. Per bueno, doncs com ho, com ho gestiono jo tot això. Certament, des d'un discurs eh, maximalista, no. Des d'un discurs maximalista, agafes i fots el camp, plegues, perquè veus que no és possible portar a terme el que volies portar a terme. I en aquesta ciutat, doncs, jo, jo que vinc de turista em puc permetre de dir-ho, algú pot guanyar unes eleccions dient que transformarà la ciutat, però han passat uns quants mesos, i vostès hi viuen, i ho deuen palpar cada dia que hi ha hagut una transformació radical a la ciutat. Jo francament vinc, eh, vinc més o menys cada setmana 15 dies i ho trobo tot allà mateix de coses substancials, importants, per dir-ho així, de programa. Per què? Home, ah, perquè no es pot fer. Pots guanyar, et pot servir per guanyar unes eleccions. Però no fumem. Hi ha coses. Tot això és silenci. Caram. <laughs> Bé, <laughs> bueno, eh, jo suposo que heu vist que una sola pregunta... Bluh, aquí, eh, això, un filo... Eh, com és allò? Dos filòsofs, quatre teories? Eh, dos filòsofs, quatre teories. Doncs bé, no sé si hi hagués alguna pregunta més. Eh, en tot cas, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que el llibre us interessi i per qualsevol cosa ja sabeu on som. Moltes gràcies. gràcies. gràcies.